que jo crec que haurien de reforçar seria l'anglès i fer una educació personalitzada. Sobre l'escola en xarxa, jo crec que, està bé per una part i malament per una altra. Llavors, per la que està bé és crec que aprens a fer servir més l'ordinador, però per altra banda crec que també es poden buscar altres coses amb els llibres o que hi ha altres maneres d'aprendre. A part d'educar, que tenien que vindre més educats de casa, ells tenien que educar-nos a conviure amb els altres. No és gaire bo, agafa mal a la vista i no saben res més que fer que jugar. No coneixen el món exterior tampoc. Ni escriure. En alguns països del món hi ha un nivell en les escoles molt alt, com en aquests països, per exemple, seria Corea del Nord. Però aquest nivell tan alt ja és extremat, ja és exagerat. No es té temps per ser nen, no es té temps per jugar, no es té temps per estudiar, per res. I un nivell així tan exagerat d'educació no seria bo. El nivell d'educació ha de ser mitjà, com en tot a la vida, però a Catalunya ara el nivell que tenim no és molt alt i s'hauria de millorar. També necessitem tenir món més exterior amb els amics i tot això. També tenim que saber relacionar-nos entre nosaltres i com hem dit, per exemple, a casa potser no podem aprendre tota l'educació.